Eratòstenes era un libi de família rica, així mateix. Va néixer a Cirene. Si fa 300 anys abans de Crist, o 276 anys abans de Crist. Aquest home era un científic, matemàtic, un home de molta cultura, que tractava de tot, fins i tot era crític teatral. I en aquest episodi veurem com ho va fer per determinar el radi de la Terra. Eratòstenes va ser el tercer bibliotecari de la Biblioteca d'Alexandria. Tenia, per tant, accés a molta documentació. I el que és millor, la llegia, molta d'ella, el manco, i l'entenia. Era un home que no només veia o mirava, sinó que observava, a més. Concretament, sembla que li va arribar una documentació que parlava que, com a curiositat, el dia 21 de juny del nostre calendari, a Siena, una localitat que estava al sud d'allà on vivia ell, que era Alexandria, resulta que hi havia, el dia 21 de juny, la peculiaritat de que el sol, quan queia damunt columnes, damunt pals, damunt monolits, no feia ombra. Fins i tot, quan es reflectia a dins un pou, es veia perfectament la imatge completa del sol. No se veia biaixada, ni treta, ni mig reflectida, se veia sencera, redona, perfecta. Molta gent havia vist això, però Eratòstenes va ser el primer que va reparar que això era un senyal clar, que el sol queia perpendicularment a Siena dia 21 de juny. A la vegada ell va observar que en el seu poble, a Alexandria, això no succeïa. És a dir, que el dia 21 de juny el sol feia ombra quan pegava sobre un monolit, sobre un pal. Concretament aquest dibuix que està mirant ara està adaptat, copiat, de la representació gràfica del projecte Celestia, que és un encomiable exemple de col·laboració entre un institut d'educació secundària i una universitat, tractant de temes d'astronomia i de més. Bé, doncs, aquest dia 21 de juny, quan els raigs del sol arribaven a Siena, no produïen ombra. El senyal que arribaven d'una era perpendicular a la superfície del sol. Aquest angle era de 90 graus. En canvi, l'Alexandria sí. Produïa un monolit d'uns 4 metres d'alçada, produïa una ombra de 0,51 metres. És clar, aquest angle i aquest angle d'aquí, que tenen aquest costat comú, i aquest, per en aquest altre, són iguals. Aquest angle és de 90 graus com aquest altre. Per tant, aquests dos triangles són semblants. A partir d'aquí, l'habilitat d'Eratòstenes va permetre calcular el radi de la Terra. Vegem com. Primer de tot, l'home va dir, si aquests dos triangles són semblants, els costats homòlegs seran proporcionals. És a dir, que aquest 0,51 guardarà una relació amb x tal com aquests 4 metres guarden amb aquest bocí d'aquí, que és el radi de la Terra concretament. Anem a mi. 0,51. Aquí no, aquí. Aquí. 0,51 és a x de la mateixa manera que 4 metres és en el radi de la Terra que no coneixem. És clar, aquesta equació té dues incògnites, però x era calculable. Per què? Perquè, primera, Eratòstenes era un senyor, diguéssim, obstinat, que no s'aturava només en el càlcul, sinó que només feia l'experiment corresponent, i en segon lloc perquè era un home ric, i sent prou ric va poder pagar un col·laborador seu, un criat, un esclau, un qui fos, perquè anés caminant des de l'Alexandria fins a Siena i comptats les passes, per tant li ha donat la distància. A més d'això va fer comprovacions amb conductors de caravanes, amb camallers, perquè li confirmassin aquesta informació. La informació que li va arribar era que hi havia d'Alexandria a Siena 5.000 estadis. L'estadi és una mesura que no és clara perquè hi ha diferents estadis segons el lloc del món on se trobava el mesurador, però es pensa que la mesura més adequada per l'estadi en aquell lloc eren 157 metres i mig. Per tant, x era coneguda. Això es podia escriure com a 0,51 és a 5.000 per 157 i mig com 4 és R. Clar, deduir R d'aquí era immediat i el resultat d'aquesta operació és, posem un altre color, 617
47 metres. Si tenim en compte que el radi acceptat de la Terra avui oscil·la entorn, no, s'acosta molt, a 6.370 quilòmetres, i això són 6.176. És clar que Eratòstenes amb molt pocs mitjans va obtenir un resultat molt bo. Com a explicació de la seva errada, s'ha de tenir en compte que Siena no està en el mateix meridià, que Alexandria està uns 3 graus desviat, i això espanya un poc la mesura. Segon, aquests 5.000 està dit sens dubte no és una mesura exacta, perquè això se feia caminant i el senyor que caminava podia caminar a distintes velocitats o diferent llargada de passes, etc. I que la Terra no és perfectament esfèrica, sinó que té una forma un poc arbombada. Això és tot per aquest tema.